Explicarem el dispositiu Handy Haler. Primer, obrim el tap i després el broquet. Introduirem la càpsula dins del compartiment. Tancarem el broquet. Perforarem la càpsula prenent el botó verd fins que faci clic. A continuació, deixarem el dispositiu a un costat. Traurem tot l'aire dels pulmons sense bufar directament a sobre de l'inhalador. Ajustarem els llavis al broquet i agafarem aire amb energia, ben fort. Mantindrem la boca tancada uns 10 segons i deixarem-la en aire a poc a poc. Per acabar, farem glopejos d'aigua.